Bé, estem molt contents que ja ha vingut molta gent. Les converses han estat molt interessants, molt diverses al mateix temps, i per tant, vaja, encara falta acabar el vermut d'avui i falta el final d'aquesta tarda, però jo penso que aquest mot d'Olot haurà estat un gran èxit. Però sí que hi ha hagut participació, sobretot de la conversa d'Eric Kazan i Josep Ramoneda, on es parlava de qüestions molt vinculades amb el que està passant en aquests moments a París i que de fet vol dir el que està passant actualment a Europa, i aquí sí que hi va haver molta participació fins al punt que vàrem haver de tallar les preguntes, perquè ja, vaja, això hagués pogut continuar molt. En d'altres ocasions, com per exemple amb Antonio Lobo Antunes, va ser una posada en escena tan bona i tan tancada que després la gent es va quedar una mica, en fi, ja està, no?, aplaudint i prou. Però bé, també és una altra possibilitat. I després al vespre amb en Sergi Pàmies, l'Eduardo Mendoza i la Marina Espasa, que va portar o va lidiar molt bé amb aquells dos personatges, va ser un espectacle. Per tant, la gent tampoc ja no va intervenir més, no? Va ser una sessió realment maratoniana i molt interessant, i a més jo he quedat molt sorpresa de la bona recepció del públic, no només d'aquí a Olot, sinó de gent que ha vingut d'arreu de Catalunya, perquè hi havia gent que quan us vaig veure dic, ostres, que bé, no? Per tant, en aquest sentit, jo penso que molt bé. Llavors, quan una cosa surt bé, tens ganes que la segona part encara surti millor, i a vegades diuen les segones parts no surten millor, però per tant ho provarem. A veure, la programació de Girona és molt i molt bona. El lloc on es fa, que és la Biblioteca Carles Rahola, és molt acollidor, i en aquests moments bé, està tot preparat per anar rebent els escriptors, per anar rebent els lectors. Una cosa que volia dir ara que m'hi fas pensar és també com degradables són aquests espais on s'està fent el mot, i per tant la gent entra, surt, pren un vermut, parla amb els autors, pot fer una volta i prendre alguna cosa, tornar, etc. Vull dir que realment és un festival de literatura, no és un esdeveniment, diguem-ne, acadèmic, és un lloc de trobada, un lloc que s'està presentant com a molt afable i al mateix temps molt interessant. Per tant, jo voldria que aquesta segona part de Girona trenqués el tòpic, i per tant que la segona part del mot encara sigui millor que la primera.